Vilafranca ha celebrat amb gran èxit la 22a edició de la Fira de la Magdalena, amb gran ambient i participació a totes i cadascuna de les seccions que la conformen. Des de l'Ajuntament s'ha volgut destacar la importància de la Fira, que no només s'ha consolidat, sinó que creix incorporant exhibicions noves, com per exemple la dels poltres. Castelldecabres ha acollit l'Assemblea Ordinària de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. A la reunió han participat una vintena de representants municipals dels pobles que engloba aquesta entitat. L'objectiu de la trobada és informar de l'estat de la Mancomunitat i dels projectes de futur. Morella ha celebrat aquest cap de setmana la festa de Sant Cristòfol, el patró dels xòfers. Un dels actes principals d'aquesta festa és la benedicció dels vehicles. L'era de Pere Basilio ha estat un any més el lloc de reunió. El sopar, per la seva banda, va congregar més de 250 persones. Morella posa en marxa des d'avui mateix el pla de restriccions al trànsit per als carrers centrals de la localitat, per tal de fer-los més peatonals. Durant tot el que queda de juliol, des del carrer Les Calçades, del carrer Juan Giner fins a la plaça Colom, els talls de trànsit seran només de matí. Tot i això, es demanarà que per la vesprada se circule el menys possible. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns, 16 de juliol. Comencem. Èxit de la 22a edició de la Fira de la Magdalena a Vilafranca, amb la novetat de les exhibicions dels poltres i de la doma de cavalls. Un any més, centenars de persones han gaudit d'aquesta cita. Vilafranca ha celebrat amb gran èxit la 22a edició de la Fira de la Magdalena, amb gran ambient i participació a totes i cadascuna de les seccions que la conformen. Un any més ha estat necessària la participació d'un grup de persones que fan possible que el certamen continués sent una realitat i fins i tot pugui anar a més, com s'ha demostrat en aquesta edició. Des de l'Ajuntament de Vilafranca s'ha volgut destacar la importància de la Fira de la Magdalena per al municipi i també la satisfacció per arribar ja a la 22a edició d'una mostra totalment consolidada al calendari festiu. I un any més estem molt satisfets de que la Fira, doncs, bueno, una sèrie de gent que són els que realment doncs, durant tot l'any treballen, se reuneixen i organitzen per a que tot estigui preparat, per a que puguem celebrar aquesta fira, que jo crec que també és una commemoració, una rememoració dels nostres orígens, no? Dels orígens de la nostra ramaderia, els nostres ramaders, també d'aquella època dorada dels tractants d'animals, els vilafranquins anaven per tota Espanya en les cavalleries i, bueno, i és el fonament també després de la nostra indústria textil, i és un bon cap de setmana per a també rememorar això, no? I s'ha passat tan bonic i que ha quedat en moltíssima gent que té molta afició a tindre aquests, pues, animals que formen part de la principal part de la mostra, de la nostra fira de la ramaderia. S'han introduït algunes novetats, com l'entrada dels poltres que tindrem a la una, i bueno, tota una sèrie d'actes culturals també, evidentment, en exposicions, en la presentació del llibre de la Plec i un altre llibre que se presenta turístic. I bé, al fi i al cap, això es fa possible, com sempre, gràcies a la participació de moltíssima gent que desinteressadament posa els seus animals, a tota aquesta gent en els masos, que encara viuen els masos, que encara treballen en aquest sector tan tradicional, i que, bueno, gràcies a aquest desinterès i a aquesta aportació que ens fan, pues la fira és el que és. I sí, realment jo crec que a nivell de cavalls i a nivell de bestiar és un referent en la província. El consistori vilafranquí, organitzador absolut des de fa uns anys de la Fira de la Magdalena, ha tingut que fer un important esforç a les darreres setmanes per realitzar tot el muntatge del recinte firal, comptant amb persones encarregades a la secció ramadera per organitzar i distribuir l'ubicació dels animals.
Pues en la part ramadera s'han encarregat Perry i Marc, que és un xic que tenim ara en una subvenció, de replegar totes les sol·licituds dels cavalls, els bous i el tema de l'oví i el capri. Després un dia també com avui ja, pues la gent se va inscrivint també en la zona de lo que són els cavalls que no demanen gàbies ni se demana res, que se nuguen en les cadenes. Estem contents perquè hem tingut també una gran acollida de sobretot del capri i l'oví i lo que són els terrenos. Aquest any potser que ha sigut més bé, més d'això que el tema del cavall que sempre dona, que tampoc no ens han quedat curts, que també hi ha un centenar de cavalls. També a la part comercial ha estat important el treball, ja que aquest any s'ha comptat amb més expositors a la zona comercial i artesanal a l'Avinguda de Castelló, arribant també a una zona de l'Avinguda de Llosar. Bé, pues durant la setmana també en la part comercial Guillem pràcticament s'emporta tot el treball de la part comercial. Agarra totes les sol·licituds i després ell, amb l'ajuda de Sílvia, divideixen tot el que és la zona de la carretera. Tenen col·locats en la primera part el que són els artesans i després pues, anem ficant ja un poc més el que són els expositors, més en tema de roba, de menjar i això. Tenim com sempre pues, la gent del poble que trau els seus comerços, tot el que vol, trau la seva paradeta, el seu expositor davant de la casa i la veritat és que molt contents en com la gent pues, continua participant en esta fira pues, que des de l'Ajuntament no volem que s'acabi i que sempre diem que qui vulgui col·laborar estem oberts a que vinguin i que ens ho diguin. Al voltant de la Fira de la Magdalena s'ha organitzat un seguit d'activitats a càrrec de diferents col·lectius com la Comissió de Festes o l'Aplec dels Ports, que celebrarà a Vilafranca des del 26 al 29 de juliol. Nosaltres des de la Fira, ara en un momentet, quan passa la inauguració, arriben ja el trasllat dels potros des d'una finca rústica i privada fins a la plaça de Bous, acompanyats de tots els cavallistes que han volgut col·laborar en este programa en este acte del programa. Per la vesprada també tindrem un doma natural, que és una cosa que és novedosa en esta zona, no creiem que no s'ha fet en cap lloc i per això vam buscar a Pere Clotet pues, perquè ens pogués mostrar pues, un poc com se tracta això. I després, pues, per part de la comissió, també, com sempre, molt bona col·laboració, han treballat molt, fan esta vesprada un espectacle, venen també els seus llibres de festes i bueno, pensem que és un dels motius que també pues, que la gent mos vege a la gent que després treballa en les festes que estiguen també pendents, al igual que la Plec, que té la seva programació també en la venda de tots els accessoris, de tot el merchandising per a poder traure alguna coseta i que tots participem en ella. També fan la presentació del llibre esta vesprada i bueno, pues, lo que nosaltres volem és que la gent disfrute pues, d'este cap de setmana. La Fira de la Magdalena de Vilafranca ha demostrat ser novament un gran aparador per als productes artesanals i comercials tant del propi municipi com de tots aquells firans que s'han passat per Vilafranca. Durant un cap de setmana, sempre marcat en roig al calendari festiu del municipi. En aquesta 22a edició de la Fira de la Magdalena de Vilafranca, el cavall ha tornat a ser el gran protagonista de la secció ramadera. Amb les habituals carpes dedicades al ramat vacú, junt al bar d'aquesta secció, i també la dedicada a l'oví i caprí, situada també a la zona de la plaça de Bous, les mirades i l'expectació es centraven en la gran zona verda dedicada als cavalls. Des de la Fira de la Magdalena sempre es treballa amb força per a que tot allò relacionat amb els cavalls brille de manera especial en aquest certamen i novament s'ha aconseguit. Dóna gust, això és pel poble, és una miqueta bonic, els cavalls, hi ha molta afició, ve molta gent de fora i doncs, bueno, inclús en guany han fet una activitat que ara fa un momentet que l'han feta, que són l'entrada dels potros d'allí de la finca de Javi, que és la finca de les DS, són han fet l'entrada cap així, que no sé com eixiria i crec que la gent ha estat prou contenta. Una de les grans novetats d'aquesta edició de la Fira i que comptava amb gran expectació era l'entrada dels potros des de la partida de la Devesa fins al recinte firal. Els cavallistes es van desplaçar prèviament fins a una zona allunyada del poble per tal de conduir els potros fins Vilafranca. Va ser la seva entrada per la carretera de Castellfort i eren conduïts fins a la plaça de Bous. Va ser un dels elements més destacats a la secció ramadera i nombrós públic va voler seguir l'entrada tant a la plaça com als seus voltants.
Els potros i els cavalls van entrar a la plaça de bous i posteriorment introduïts, no sense dificultats, als corrals del recinte taurí. Tots els anys fem quasi que el mateix i, clar, la gent pues, al final innoves, però al final tampoc no saps per a on tirar pa innovar. I al final van dir, ah, pues portarem més potros. Jo dic, hosti, a veure si és bé, a veure si és malament, però crec jo que la gent està molt contenta d'això. Aproximadament uns 80 cavalls han participat en aquesta 22a edició de la Fira de la Magdalena. Anteriorment, tal vegada es comptava amb major volum. Si bé des de l'organització es considera satisfactòria la participació de cavallistes, tant de Vilafranca com de tota la comarca dels Ports i el Maestrat i zones veïnes de Terol. Pues bueno, estos anys fa molts anys de venir molta gent, ara pues, ha baixat com tot, la crisi ha vingut, ara torna a espavilar-se una miqueta, el que tingui el cavall fa molts anys en què el té, el que va vindre a lo millor que no sabia el que era el món del cavall, el té i ara no el té, com aquell que diu, jo què sé. Pues enguany pues, d'un llibre una 70-80 cavalls així a la fira. I pues, bueno, també gent d'ací del poble, així està Javi, que també pues, se dediqui una miqueta a lo del món del trate i al món de l'engorde dels potros i pues, bueno, hi ha animals per això també. Per la vesprada i a la plaça de Bous tenia lloc una altra de les novetats de la secció ramadera, com va ser l'exhibició de doma natural de Pere Clotet, de Crinera al Vent. Clotet va ser capaç de domar, en menys d'una hora, un potro salvatge i aconseguir fer tots els passos necessaris per domar-lo amb calma i sense estressar l'animal. Pues sí, hi ha un potro ahí, també, que és d'ací del poble, un potro serril, com aquell que diu, com bo, un potro serril. L'han ficat este matí, un cabestre, a una manga, i el xic este, Pere, pujarà i diu que li vol muntar a cavall i tot això. La Fira de la Magdalena té un important volum respecte a la ramaderia i des d'aquesta secció es demana implicació per a que la fira continuï sent una realitat i gaudir de l'esplendor amb el que compta actualment. El ganau vacuno és el que hi ha molt per aquesta zona, l'ovino pues, cada dia s'està perdent més, però bueno, encara hi ha gent que col·labora en la fira i això és el que ens agrada i que aquesta fira volem tots que tire per avant. No ens hem de quedar, la gent del poble ho volem que ens vagin tot. I al final tenim que fer nosaltres de la nostra part. No tenim que portar gent de fora perquè ens facin les coses. Té que vindre gent del poble, perquè la gent del poble, així este poble, últimament critiquem molt les coses i hem d'agarrar-nos cada un i fer unitat de tot. El cavall, protagonista molt especial sempre a la Fira de la Magdalena de Vilafranca, ha tornat a ser el rei de la secció ramadera i ha comptat amb un important seguit d'activitats al seu voltant. Reunió d'alcaldes a Castell de Cabres. La Mancomunitat de la Taula del Sénia ha celebrat aquest dissabte la seva assemblea ordinària a la nostra comarca. Una de les propostes que s'han abordat és la creació d'una comissió de portaveus que es reunisca de manera més freqüent per tal de centrar més esforços en la gestió d'altres problemàtiques que afecten el territori fora de les qüestions patrimonials. Castell de Cabres ha acollit l'assemblea ordinària de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. A la reunió han participat una vintena de representants municipals dels pobles que engloba aquesta entitat. L'objectiu de la trobada és informar de l'estat de la Mancomunitat i dels projectes de futur. Bueno, com fem una assemblea semestral, hi ha molts de punts de l'ordre del dia, però fonamentalment s'aproven els comptes de l'any anterior, s'aproven tots els trimestres dels pagaments i decrets de presidència i el que se fa és informar als 27 municipis, als 27 representants de la Mancomunitat, una mica el que s'ha estat duent a terme en totes les activitats i projectes que ja tenim oberts i també una mica plantejar aquests objectius cara al futur i projectes que poden vindre nous per a la Mancomunitat. Així doncs, a més de repassar els comptes i parlar de temes econòmics, l'assemblea també serveix per explicar les iniciatives en les que està immersa la Mancomunitat. Com és el camí del riu Sénia, que ja s'estan fent les obres a la part catalana i en la part valenciana doncs, començarem en breu. També altres activitats relacionades doncs, en el turisme, en el senderisme. Per exemple, a l'octubre, el 13 d'octubre concretament, farem la mostra de la Taula del Sénia, en aquest cas a Penyarroja, i serà una mostra temàtica dedicada sobretot a este turisme actiu, al turisme de naturalesa, on cada un dels pobles, a més, tindrà la possibilitat de poder presentar els seus projectes que té en marxa i al mateix temps crear un projecte conjunt dins de la Mancomunitat.
A la reunió s'aprofita per fer balanç de les activitats programades durant l'any, així com també s'informa als alcaldes assistents dels projectes que vindran en els propers mesos. Jornades que tindrem en el mes de novembre dedicades a les oliveres mil·lenàries, a les infraestructures del territori, en definitiva pues una mica de balanç i de repàs a totes aquelles coses que en els pròxims mesos la Mancomunitat estarà treballant. Un projecte de futur en el que treballa actualment la Mancomunitat és aconseguir el reconeixement CIPAM de la Unió Europea. Aquest fa referència a sistemes importants del patrimoni agrícola mundial i des de la Mancomunitat s'ha fet la proposta per a les oliveres mil·lenàries. Bueno, pues el tema del CIPAM és un reconeixement que dona la FAO i són sistemes agraris d'importància mundial. Hasta el moment sol n'havien dos casos declarats a Europa i concretament són a Espanya, un el Valle Salado d'Añana, que està ubicat en Àlaba, i l'altre la Uva Passa de l'Eixarquia a la província de Màlaga. En aquests moments la FAO té un cert interès en que hi haguen més declaracions d'aquest tipus a Europa i bueno, des de la Mancomunitat hem estat treballant per poder presentar aquesta candidatura que la vam presentar el mes de juny i este mes de juliol el comitè comitè científic l'ha estat valorant i en aquests moments pues, estem rectificant aquelles coses que considerem que tenim que modificar la candidatura, però bueno, en totes les esperances posades de que a final d'any pues, puguem tindre este reconeixement per part de la FAO. Un altre punt destacat a la reunió s'ha centrat en la decisió de crear una comissió de portaveus que es reunisca de manera més freqüent i que compte amb la presència de president i vicepresidents del col·lectiu per tal de centrar més esforços en la gestió d'altres temàtiques que afecten al territori fora de les qüestions patrimonials. Sí, jo crec que és una mostra més de l'objectiu de la Mancomunitat, no? Que és fer territori, defensar per igual els 27 municipis, i crec pues, que Castell de Cabres és referent, no? de poble menú, de poble en dificultats per a sostindre, no? els pocs habitants que té, i creiem bueno, que era pues, bo no? fer aquesta assemblea aquí pues, per a donar visibilitat del treball que se fa a través de la Mancomunitat. La sessió de Castell de Cabres ha comptat amb un convit de pastes i moscatell per als assistents i amb una visita guiada per conèixer l'encant del poble més menut de la Comunitat Valenciana, passant, entre d'altres llocs, per l'església per veure els treballs de restauració, un fet que posa de rellevància l'aposta de la taula del Sénia per les localitats xicotetes. Sí, jo crec que la Mancomunitat pues, ja va complir la majoria de fa molt de temps i ara el que volem és fer una Mancomunitat més gran, amb més projectes, amb més línies de treball, no només enfocades en el tema agricultura o oliveres mil·lenàries. Per tant, el que han proposat és una comissió de portaveus per obrir noves línies de treball del territori, pues al final buscant aquesta qualitat de vida dels més dels 100.000 habitants que conformen aquests 27 municipis. Des del mes de febrer d'aquest 2018, Ivan Sánchez, alcalde de Sant Jordi, ocupa també el càrrec de president de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. De la seva legislatura destaca l'augment de pressupost i la lluita per ampliar l'abast de temàtiques en les que treballa. Bueno, jo crec que d'un ses que va aquí, pues el pressupost s'ha multiplicat per 3, torna a haver un compromís de les administracions tant provincials, autonòmiques com estatals. Estem en projectes europeus importants, com el tema de Nacions Unides, en aquest programa del CIPAM, que serà referència a nivell mundial si ens donen en tema de patrimoni natural de l'olivera. Per tant, jo crec que està en un bon moment, que és el moment d'aprofitar per obrir, com diem antes, noves línies de treball i consolidar, no? consolidar un territori, no només en el tema de patrimoni natural, sinó també en infraestructures, en ocupació, en servei i al final pues, en benestar de la gent que hi viu. L'assemblea celebrada a Castell de Cabres ha acabat amb un petit homenatge i agraïment a la feina de Javier Cabanes, el secretari de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, des de la seva creació i que ben aviat es jubila. Més de 250 persones han participat de la Festa dels Xòfers a Morella. La tradicional benedicció, el rosari, el sopar i el ball han estat els ingredients principals de la Festa de Sant Cristòfol. Morella ha celebrat este cap de setmana la Festa de Sant Cristòfol, una de les més arrelades entre els veïns de Morella, especialment tots aquells que porten cotxe. Aquesta edició es presentava amb alguns canvis protocolaris, tot i això, els diferents actes que conformen la celebració del patró dels xòfers han tingut una assistència multitudinària. Bueno, pues a pesar dels canvis que han anat, bé, molt bé. La veritat és que de moment no ens podem queixar, està així tot prou bé i sobre el previst, molt bé.
Un dels actes principals d'aquesta festa és la benedicció dels vehicles. Com és tradició, l'era de Pere Basili ha albergat este ritual on vehicles de tota classe han passat per a rebre la benedicció del mossèn i l'obsequi dels majorals. Ha passat molta gent, sí, no esperàvem tanta participació. De moment, molt content, sí. Pues sí, de tot tipus, tamanys i maneres i de tot. Sí, a més, han pujat tres Leylands vells de Castelló i han fet molt majo i molt mudatge. Està molt bé. A la vesprada va tindre lloc el Rosari en protagonisme de la peanya de Sant Cristòfol, que a Semorella té la particularitat de tindre un vehicle que tant en tant fa sonar la sirena. Després es vivia la cara més festiva d'esta celebració amb el sopar de germanó celebrat a l'Espai Firal, que va congregar més de 250 persones. El sopar passarem de 250 persones, sí. Entre 250 i 260 persones, sí. Seguidament, la festa va continuar amb l'actuació d'una orquestra fins a altes hores de la matina. Comencen les restriccions de circulació als carrers de la plaça a partir d'avui mateix. Durant el mes d'agost, els horaris per a transitar pel carrer principal seran més restringits encara i per al sexenni hi haurà un pla de trànsit especial. Morella posa en marxa des d'avui el pla de restriccions al trànsit per als carrers centrals de la localitat, per tal de fer-los més peatonals. Durant tot el que queda de juliol, des de les calçades del carrer Joan Giner fins a la plaça Colón, els talls al trànsit seran només de matí. Tot i això, es demana que per la tarda se circuli el menys possible. Esta segona quinzena de juliol, les restriccions de tràfic perquè sigui peatonal la plaça serà només de matí. Es començaran a les 11 del matí, on ja no se deixaran passar més cotxes, i a poc perquè se vagi despejant els que, sobretot els repartidors que estan dins de la plaça, i seran hasta les 15:30 del migdia. Després, per la tarda, sí que demanaríem que no se circularà massa, però en principi se podrà circular per el que són els carrers centrals de Morella. El mes d'agost serà més restrictiu, tallant la circulació des de les 11 del matí fins a les 10 de la nit, prenent especial atenció a la setmana de festes de la localitat, amb el muntatge de les barreres. Durant la setmana de festes, els talls de trànsit seran, depenent dels actes que hi haguen, i ahir també aquests dies que també hi haurà la peatonalització, a lo millor pel matí hi ha algun rato més que se pugui tallar el trànsit, ja que com les festes començaran el 4 d'agost, també hi haurà que muntar totes les barreres pels bous de Sant Roc. Aquests dos mesos, els talls al trànsit durant els caps de setmana seran de 11 del matí fins a les 10 de la nit. Aquestes restriccions duraran fins al 16 d'agost, quan comença el sexenni, on es posarà en marxa un pla de trànsit especial. I fins ací apleguem avui, però ja sabem que en Or la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esport Ràdio, Cadena Ser, al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este diumenge els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 29 graus i una mínima de 17 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 28,5 graus i una mínima la matinada de diumenge a dilluns de 16 graus. A Portell, la temperatura màxima va ser de 29,5 graus i la mínima de 16,8 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà Coratxar, la màxima va ser de 27,5 graus i la mínima d'aquesta matinada ha marcat 14 graus. Per dimarts, s'espera una jornada amb sol sense precipitacions, amb un augment de les temperatures encara que les mínimes es mantindran, amb vents que bufaran variables i fluixos. A partir de dimecres, les temperatures aniran augmentant.